Bon dia. Primer agrair a la Montse i als organitzadors convidar-nos per explicar el nostre projecte. Ja us avanço que és un projecte d'un GIS, d'un departament tècnic específic i petit, qualificat però petit, dins del port. No sé si és un bessó digital el que hem fet o és un embrió de bessó digital o potser és potencialment part d'un futur bessó digital més gran. Però bueno, voldria començar fent una ràpida introducció del que és el Port de Barcelona. Nosaltres som el Servei de Topografia i Hidrografia, jo pertanyo a aquest departament. Dins del port que estem dins del gabinet tècnic, alhora dins de la Subdirecció General d'Infraestructures, per tant, depenent d'aquesta subdirecció directament, tot i que fem tasques o un servei transversal a l'organització en molts temes, però depenem d'infraestructures directament i, com segurament ja sabeu, el Port de Barcelona també és una organització, un port autònom, però dependent de Puertos del Estado i del que era l'antic Ministeri de Fomento, que ara és de Transportes, Mobilitat i Agenda Urbana. Com deia, Servei de Topografia i Hidrografia, tenim les dues bandes. Nosaltres ens dediquem molt a la captura de la informació i processar-la, adaptar-la a les necessitats dels nostres clients, principalment interns del port, i després representar-la i poder compartir-la amb ells. Per la banda de topografia, aquesta part la passaré ràpid. Bàsicament, nosaltres fem una coordinació i supervisió de les tasques de topografia que es fan al port, tant les que fan empreses externes com les que fem directament per considerar-les estratègiques o d'alguna forma. El marc de referència principal per a aquesta coordinació i supervisió és la xarxa topogràfica APB, que és una xarxa realitzada amb la col·laboració de l'Institut Cartogràfic, amb l'equip de l'àrea de geodèsia, amb el Joel Grau. I això una mica representa el marc de referència oficial a nivell de vèrtexs topogràfics, a partir del qual tots els projectes d'infraestructura i obres es recolzen. Hi ha altres tasques, evidentment, com el control geomètric de l'estructura des d'un punt de vista d'assentaments que existeixen al port en diferents magnituds, però també ens encarreguem de monitoritzar aquests assentaments. Per la banda d'hidrografia, això estem juntament, però és gairebé un món a part. Hidrografia des d'un punt de vista de mesura, d'observació del fons, també de la columna d'aigua, però sobretot del fons, a nivell de batimetria i a nivell també d'elements que puguin haver al fons. Per lo que nosaltres el que realitzem són aixecaments batimètrics d'ordre espacial. Això ho regula l'estàndard 44 de l'Organització Hidrogràfica Internacional, que determina des de com s'han de fer els equips utilitzats, les precisions requerides segons l'ordre de la restricció que tingui l'ordre en el que hi treballes. I el port, quan es diu ordre especial, és l'ordre més restrictiu a nivell de precisions i de garantir una navegació segura dins del port. No només fem batimetries d'ordre espacial amb una embarcació instrumentada, sinó que també fem inspeccions side scan sonar, això és un altre, també són medis acústics, però més orientats a la identificació d'elements puntuals al fons, no tant de determinació de la profunditat, com sí que serien les batimetries. I també inspeccions de parament vertical dels molls. Això molt orientat al departament, per exemple, de conservació, que necessita saber l'estat de la part submergida, sobretot perquè l'emergida es veu, però la submergida no tant, i tenir aquesta monitorització de si hi ha esquerdes, si hi ha moviments, i poder monitoritzar els paraments verticals. Dins dels productes o de la informació que nosaltres generem i d'alguna forma gestionem, estan les batimetries. Les batimetries és una informació absolutament estratègica pel port, tant d'un punt de vista d'infraestructures, de projectes d'infraestructures, de dragats, de construcció de molls, seguiment d'obres marítimes, seguiment de dragats,
Això és una tasca que portem directament des del departament. Us podeu imaginar que pocs centímetres de diferència poden ser molt importants a nivell econòmic en una obra gran de dragat, per lo que això ho fem directament, tot i que els contractistes venen amb medis propis, nosaltres fem una tasca també de supervisió, control, punts de pas i establir metodologies, equips que s'han d'utilitzar i tot això. Les batimetries són cartografia no navegable, principalment per una qüestió purament competencial. La cartografia navegable únicament aquí a l'estat espanyol la pot generar l'Institut Hidrogràfic de la Marina, de l'Armada. Per tant, nosaltres què fem? Fem informació que s'utilitza com a informació addicional per la gestió del tràfic marítim també, no només de la infraestructura a nivell d'obra civil, sinó també d'operacions marítimes, però no és la cartografia que va a un pont de mando d'un vaixell de la Marina Mercante, que allà ha d'anar informació oficial, carta nàutica oficial, que només el que sí que s'utilitza des del port és des del capità marítim fins als pràctics, operacions marítimes en general, doncs la utilitzen com a informació addicional i segurament més actualitzada que la carta nàutica oficial. El fons del port es mou molt degut a molts factors, però principalment per l'efecte del tràfic marítim. La distància al port, per això és ordre especial, quilla a fons és crítica. Per tant, només la força dels vaixells ja fan un moviment de sorres en funció també de la tipologia del fons, que això és un altre món també, però el fons, la mateixa operativa ja mou els fons, per tant necessitem actualitzar el fons i nosaltres som els encarregats d'actualitzar aquesta informació, mantenir-la al dia i compartir-la amb l'organització principalment. Ja us dic que nosaltres som una mena de consultoria interna, donem resposta també a fora al ciutadà, si cal, però principalment són clients interns el que tenim. Fins ara, com ho fèiem? Doncs fins fa no gaire temps venim d'un departament de l'enginyeria, per tant, què fèiem? Fem una batimetria per un encàrrec o fem una tasca, la processem seguint els estàndards de l'Organització Hidrogràfica Internacional, aquí S44, continuem, i un cop tenim la batimetria validada per la banda d'hidrografia, l'hem de compartir. Què fèiem? Doncs nosaltres tenim SoftwareCAD, el Civil 3D, que és l'Inroads, no sé què, són els softwares clàssics d'enginyeria, doncs dibuixàvem allà la batimetria, fèiem un PDF, un CAD i ho passaven al nostre client. Això ha funcionat així molt de temps, però el problema principal que té aquesta forma de fer és que al final tens moltes tasques aïllades, unes de l'altra, que són del fons totes, del mateix producte, però de zones concretes no es pot sondar el port. Això és una cosa que no he comentat, però s'ha de sondar per parts, perquè el port és molt gran. Sí que al final d'any nosaltres fem una campanya hidrogràfica anual que totes les feines les compactem en un document, un totxo on traiem A1 de diferents fulles, però no deixava de ser feines aïllades i informació, d'alguna forma, abans es comentava, de persitges i molt aïllada, per lo que la gestió era nul·la a posteriori. Aquella tasca quedava i donaves servei a un client, però la resta a vegades ni s'enterava d'aquella feina. Llavors, també, de forma paral·lela, vam començar a tenir peticions cada vegada diferents, de necessitats de serveis web, necessitats d'incorporar a un GIS, d'aplicacions de tercers, de fora del port, també de dins del port, altres aplicacions que ens vam haver de plantejar ja l'any 2012 fer un canvi cap a, o com a mínim explorar si el món GIS s'adaptava a el que fèiem. Evidentment, ràpidament vam veure que sí, això ho vam començar el 2012, però el 2018 vam passar de software d'escriptori, on donàvem resposta a diferents necessitats, a dir, no, hem de passar a un entorn que sigui la nostra línia de producció, el nostre flux de treball principal, passar per una plataforma GIS, WebGIS, això digital, no sé com és,
però una base de dades única on tota aquesta informació pugui anar allà, que compleixi els estàndards i que puguem donar servei als usuaris i que aquest canvi, nosaltres som un departament petit, no especialista en GIS, per això no entraré tampoc molt a parlar de l'entorn d'ERRI, perquè segur que aquí hi ha molts més experts que nosaltres, però sí que enfocar-ho doncs, a que sigui actualitzable d'una forma senzilla, automatitzada o semiautomàtica, la forma d'actualitzar, i donar resposta als usuaris. Els objectius eren aquests, estàndards internacionals. Nosaltres fem tota la tasca ja des de fa molts anys, més de 20 anys, amb Ecosonda Multifeix, amb una auditoria passada per l'Hidrográfico de la Marina dins del port per les nostres tasques d'adquisició i processat. Doncs el que no podem fer és que un cop tenim el producte perdre aquesta traçabilitat, aquesta forma de fer i que es pugui representar d'una forma que no compleixi amb els estàndards que també determinen com s'ha de representar. Conceptes com la sonda mínima en posició real són termes molt vinculats a la seguretat marítima, tot i que no sigui navegable, sí que hi ha una component de seguretat marítima. Havíem de continuar complint estàndards internacionals. La traçabilitat de la informació també molt important en tota la informació que es genera, però també en un producte que no es veu a l'ull, que està allà, que el fons és diferent, que en funció de qui ve a fer la batimetria, del sensor, de la freqüència, de la marea, de molts factors, poden afectar directament el valor de la profunditat. Per lo que la traçabilitat de la informació que nosaltres aportem és molt important. Fàcilment actualitzable, que és el que comentava abans, som els mateixos que abans, o sigui que l'únic que hem fet és adaptar la nostra forma de fer, però l'actualització havia de ser fàcil per nosaltres i per això vam pensar que des d'un primer moment havia de ser un entorn GIS amb capacitat de definir fluxos automàtics o semiautomàtics que ens permetessin actualitzar d'un dia per l'altre les batimetries que es fan avui, que puguin estar disponibles pel dia següent. I l'accessibilitat és que, això, accessible per tots els usuaris amb diferents rols. Amb l'ajuda de Plànol del Port, que són realment els especialistes en GIS, vam fer aquest projecte, vam iniciar aquest projecte. Al final ens vam decantar per l'empresa ERRI, que té, sobretot, principalment perquè té un mòdul de batimetries, un mòdul maritime, que té connexió amb aquest món de la hidrografia, que respecta aquests estàndards i ens permet poder establir fluxos que respectin aquests estàndards. Aquesta part sí que és veritat que no es porta des d'ERRI Espanya, es porta des d'ERRI Estats Units donant servei a tot el món, però és un contracte que tenim entre ERRI Espanya i ERRI Estats Units. I una altra cosa que vam fer és posar-ho al cloud, això també amb l'ajuda de l'Enric i el Xavi Valls, que està per aquí, del Plànol del Port. Ja els departaments de sistemes estan prou tensionats com per ficar-li tota una infraestructura a vegades tan potent i amb una actualització també contínua. Això també ens ha ajudat a poder tenir sempre la plataforma a disposició. La feina principal va ser la de definir un catàleg de productes i aplicacions. Sobretot en aquesta primera fase, aquest primer projecte de 5 anys, és poder establir aquest flux de treball, aquest sistema nou, generar un catàleg de productes i aplicacions i que els usuaris, com a mínim, la màxima actualitat, el fons actualitzat amb les últimes dades validades pel departament, estiguin disponibles d'una forma transversal a l'organització. Sempre hi ha peticions, jo crec que això no sortirem mai, peticions puntuals de zones amb necessitats puntuals, però donem servei amb una sèrie un catàleg d'aplicacions. Jo crec que ara el 90% dels nostres usuaris. Sense entrar en el software d'escriptori, el portal for ArcGIS, tota la infraestructura d'ERRI, que ja coneixeu segurament. Al final fem un portal web només del departament, només accés directament des de la intranet del port, i allà hi ha una sèrie d'aplicacions, que si tinc temps, tinc 2 minuts, no sé si puc... Vale. Aquest és el portal per ensenyar ràpidament aquest catàleg. També hi ha temes de vèrtex
topogràfics, també per la xarxa. La xarxa sí que aquí hi ha diferents nivells d'informació. Hi ha informació que és pública, hi ha informació que és per tota l'organització i hi ha informació que és pels gestors o per a un grup de gestors perquè puguin prendre decisions dins del port. Aquest en concret és de la xarxa topogràfica, on es poden descarregar la ressenya al vèrtex o el document de la xarxa. Després hi ha una aplicació 3D, que aquesta és molt genèrica, el que permet és tenir una visió global. Ja no són tasques aïllades, ara ja el port és un tot, és una superfície seamless, sin costures, una superfície de tot i que està composada de molts aixecaments diferents. I és un model 3D que permet a un nivell de detall de malla de 1 per 1, que és la que nosaltres, per complir aquest estàndard, hem de garantir qualsevol element que hi hagi al fons, però molt des d'un punt de vista de morfologia del fons, no tant de detall de quina és la profunditat al centímetre o a la dècima de metre. Després hi ha un altre aplicatiu ja més de cara a enginyeria i de cara a operacions marítimes, que sí que té una sèrie de capes també que s'actualitzen de forma dinàmica, i aquí sí que les sondes representades compleixen aquest concepte de sonda mínima en posició real, amb una densitat en funció de l'escala, això s'ha de definir el producte. I hi ha d'altres, una que permet tirar per fils, una altra que permet treure els PDFs històrics que hem fet. I ja per acabar, ara que tenim en aquest projecte hem fet un canvi molt gran, jo crec, aquí segurament a ningú se li escapa que hi ha una resistència també al canvi a les organitzacions, a totes, i la nostra no és diferent. O sigui que fer aquest canvi del que fèiem abans, el que estem fent ara, ja és molt important i ara estem oferint màxima actualitat. A partir d'ara, això és un vessó digital, ara tenim el modelitzat, el que hi ha al port, el més actual que som capaços de tenir, l'usuari ja ho té. A partir d'ara, la següent fase d'aquest projecte està molt més orientada a començar a qüestionar el model, poder fer aplicacions que puguin permetre posar el calat d'una embarcació i veure zones on pot entrar i on no, on són segures o no, posar el servei d'AIS, que és el de tràfic marítim en temps real, en l'aplicació, i ja començar a ficar coses que sí que se poden semblar més a machine learning, a intel·ligència artificial o un vessó digital o un embrió d'un vessó digital. I jo, per part meva, acabo, dono pas.